150 quilos de musclos, 32 litres de vermut i uns 30 litres de sifó. Aquests són els ingredients del vermut del dissabte de festa. Aquest acte es va celebrar dissabte al migdia a la plaça Doctors Gil Vernet i la participació va ser immillorable. I és que enguany prenia un caire molt especial. L'acte va servir per celebrar amb tot el poble els 50 anys de l'ordenació de mossèn Pere, un capellà que més enllà de la religió es va integrar completament a Vandellòs, on és molt estimat. Com a mostra justament d'aquesta estima, se li va fer un obsequi en nom del poble, ni més ni menys que una càmera fotogràfica com a bon aficionat a l'art de captar instantànies. Prèviament, a la missa també se li havien fet diversos homenatges, un acte litúrgic que ell mateix va tenir l'honor d'oficiar. Va ser uns 5 anys extraordinaris, meravellosos. Jo que sempre he tractat d'estar per tot arreu, al costat de totes les persones, i recordo pues, que em vaig dedicar íntegrament, de nit i de dia, pues, a tota la gent, sense cap diferència. Xicotets, joves sobretot, que jo veia que era el porvenir, i clar, pues, d'ells vam fer reunions, excursions, i una cosa inacabable. Estic molt satisfet i molt content de seguir sempre aquí a Vandellòs, he dit, allí dalt l'església, aquí a l'acabar, que Vandellòs sempre serà el segon poble. Tot seguit ja es va donar inici al ball de vermut, que va anar a càrrec de la cobla Reus Jove. Veïns i veïnes es van animar a ballar sardanes, però també balls vuitcentistes al ritme de les cançons de la cobla. Al voltant de les dues es van començar a repartir els musclos que s'estaven preparant allà mateix pels mateixos membres de la Junta del Centre, acompanyats amb un got de vermut. Des de la mateixa plaça, l'organització va fer una valoració molt positiva de les xifres d'assistència de la Festa Major. L'assistència que estem tinguent de moment a la Festa Major és molt alta, estem molt contents. Ahir vam tindre una miqueta de confusió a la tarda, que si era ball o si era concert, però bueno, vam tindre més de 250 persones al concert. Va ser un concert molt maco de la Salvatana, s'ha de dir. Amb els joves també va vindre un munt de gent d'alrededor del nostre municipi. A més, cal destacar que a la mateixa plaça i durant el ball de vermut es va comptar amb la paradeta de productes artesans i d'alimentació de comerç just.